Anselmo? Sí, sóc jo. Anselmo García, no? Sí, sóc jo, sí. Aquí a la llista ho diu, veu? Aquí? Sí, aquí. Anselmo García, Fongs a Tutira. És que tenim un metge molt graciós. Ja, quina gràcia, doncs ho dic que ho no està ple de gent, o és que no ho veu, miri. Sí, ja. Està per tot arreu la gent. Romàntic! Ja la veig. Quin mal. Escolta'm, però t'he de dir una cosa. Com que m'has de dir una cosa? A mi els fongs m'agraden. Què? Home, sisplau, senyoreta, apartis, per favor. No, és que m'agradaria llepar-li els fongs. Senyoreta, sisplau. Sé que no és gaire romàntic. M'agradaria llepar-li els fongs. Però, senyoreta, aquí, davant de tothom, aquí... Sí, em deixa llepar-li. Els dels peus. Porfa, de Déu. Només els dels peus. Entre els ditets. D'acord, vale. Gràcies. Però, amb una condició. Sí. Que després em deixi llepar-li els seus. D'acord? Ja, bueno, sí, però és que jo no en tinc. Bueno, és una llàstima. Doncs llavors, haurem de passar allà a la consulta, no? Passem. Carro! Passem a la consulta, perquè... Què hi ha darrere aquesta porta? No, entra, passa. No. Sí. No n'estic segur. Sí, sento que m'has de fer cas cap a dins. D'acord, entraré. Però... Ensenya'm els teus fongs. Ensenya'm els teus fongs. Per què m'ho dius d'aquesta manera? Tinc por. Perquè m'agraden els fongs. D'acord, aquí tens els fongs. Em penso menjar tots els fongs. ¿Has visto el que ha hecho la guarra de fondo? Versió original! Me estás haciendo daño. Mis hongos se remontan. Tus hongos, Alberto. Tus hongos son mis hongos. Es cierto, Luisa María de todos los santos. Mas no puedo acceder a dejártelos lamer. ¿Sabes por qué, Luisa María? ¿Por qué? Porque aquí tengo el testamento de papá. Dijo que todos sus hongos eran míos. Aquí lo dice. Vos estáis fuera. Largo de la consulta. Ahora seré yo el médico de los hongos. Fungusol està fart dels seus que els seus fongs creixin cames amunt i arribin fins a les zones compromeses. Està fins als pebrots que els peus li olorin fins i tot des de fora del cotxe. Està fart que a l'hemisferi sud sentin la pudor dels seus peus cada vegada que va a dormir. No em facis servir fungusol, és una merda. Exacte. Devorolol. Devorolol, aquí tenim un frasco. Devorolol s'aplica de la següent manera. Estiri, sisplau. M'estiro. El devorolol és molt fàcil d'aplicar. S'aplica així, de la següent manera. S'unta així, amunt i avall. I ja està. Infantil! Jo quan era petit... Jo quan era petit vaig tenir fongs per tot el cos i me'n recordo que la mama tallava els xampinyons i em feia una carbonara. Sí que ho entenc, els teus fongs molen més que els meus. Clar, són verds, són més... Thriller! What? Ciència-ficció! Thriller! Aquests fongs tenen la propietat especial que si els deixes créixer durant 30 anys et permeten utilitzar-los com a combustible per les naus espacials de l'imperi. I si les deixes 20 anys més, cobren vida i et fan d'esclau. No! Aquí ve l'emperador! Déu meu! Vinga, ràpid, arrenca la nau! Arrenquem la nau i marxem d'aquest planeta de fongs. Tens fongs disponibles? Sí, Has carregat les pantalles reflectores? carregades. No veu, aquí falla alguna cosa! No hi ha fongs suficients! Oh no, hauria de posar els fongs del meu peu. Ràpid, treu els mitjons! Corre. Rasca, tens la rasqueta aquí? Sí, aquí la tinc! Passa-me-la. Ràpid, obre la vàlvula! Jo mentrestant t'aniré rascant els fongs! Vinga, ja està ple de fongs, som-hi. Perfecte, la nau és plena! No, les
Los hongos se extienden por las llanuras de esta planeta. Alcanzan hasta las cimas de los montes más cercanos a la península. Como ven, estos hongos tienen la capacidad de sustituir al petróleo. Por eso están prohibidos en la gran cantidad de países desarrollados. Western. Els teus fongs estan ocupant durant massa temps aquest saló. Mira, Johnny, aquest saló és el meu saló. I els meus fongs no es mouran d'aquesta vila. Sírveme un triple X. Et diré una cosa, Wendy. Et diré una Mira, cosa. Johnny, Aquest poble no és bastant gran per als fongs de tots dos. també has pensat que podríem deixar créixer menys els fongs, així cabrien? Mai accediré a les teves peticions, Wendy. Posa't de bon honor o abandona aquest poble. Almenys farem el que toca. Perfecte. Ronda de xupitos de tequila! Endavant, sí senyor! Vinga, vinga! Otro! 23, 24! I 25, què passa? Música. Què passa, família? Aquests fongs són els fongs més impressionants que he vist mai, que he vist mai. Són els fongs del tequila! Del tequila, del tequila. Són els fongs, els fongs, que fan servir de combustible per les naus. Aquests fongs són els fongs increïbles! Són els fongs increïbles Aquests són els fongs que conquisten l'espai! que conquisten l'espai. Aquests són els fongs que si tu els menges veus elefants roses i també taronges. Són els fongs, són els fongs.